El meu nom és Pablo Carals, de BCN Brand, soc el director de la marca. BCN Brand sorgeix una mica per atzar o per accident. Nosaltres, BCN Brand, disposàvem el nom com una agència de publicitat amb la qual estava treballant com a tal, i una mica amb la que estava caient, ja portaven temps amb ganes de desenvolupar coses noves, i va ser aixecar-se un dia i pensar que el logo de la marca, que és un cercle amb el BCN dins, podia quedar molt bé amb una sabatilla esportiva. I això va ser com va començar, una mica com atzar, joc, i a partir d'aquí vam trobar algú que podia fer el que a nosaltres ens agradaria dintre d'una sabatilla esportiva, posant el logo d'aquesta manera, i vam fer una prova d'uns 100 parells, això va ser abans del Nadal del 2012, final del 2012, que vam fer aquest petit tiratge, ho vam ensenyar a amics i a familiars, va funcionar molt bé, i a partir d'aquí és quan vam dir anem a provar aquesta línia a veure com surt. De fet, a la nostra marca el naming de Barcelona ja està inclòs, i això, amb l'amor que nosaltres tenim per la ciutat, fa que la ciutat en si, Barcelona, estigui present, o nosaltres intentem que estigui present i reflexada en tots els nostres dissenys. De fet, per una banda utilitzem alguns petits icons sense entrar en el souvenir, no volem entrar en el producte souvenir, sinó utilitzem petits detalls de la ciutat de Barcelona i els incloem als nostres dissenys, i a més el que intentem reflexar és el que la ciutat en si a nosaltres ens transmet, que és tot el colorido, l'alegria, i això és el que intentem transmetre en els nostres dissenys. Aquest tipus d'icono que dic, per exemple, podria ser el terra hidràulic que hi ha a les caixes de l'Eixample de Barcelona. Utilitzem també la rajola, el panot típic, un dels panots que hi ha a la ciutat de Barcelona. A la darrera col·lecció també vam incorporar el que hi ha al Passeig de Gràcia. És a dir, que busquem una mica petits icones, això que deia, que la gent pugui veure la ciutat, però fugint del tema del souvenir. El modernisme va haver-hi un període molt important dintre de la ciutat de Barcelona, de tota Catalunya, que va ser el període del modernisme, al principi del 1900 i pico, i sobretot, de totes maneres, va reflexar a nivell d'arquitectura, i en si la ciutat de Barcelona és molt potent a nivell d'arquitectura, reflexant el modernisme en les construccions. Nosaltres també el que hem intentat agafar, per això deia els terres hidràulics, hem intentat agafar i reflexar el modernisme de l'arquitectura de la ciutat i aplicar-ho també als nostres dissenys, com podria ser, sobretot, tenir referents com a Gaudí o Puig i Cadafalch. Llavors, això ens inspira també als dissenys portar aquesta línia que evoqui una mica la ciutat de Barcelona. Des que va començar el projecte, des de l'inici, nosaltres vam destinar els nostres esforços cap enfora i vam deixar una mica de banda el mercat local per diverses raons. Primer, és evident que anar abanderant el nom de la ciutat de Barcelona fora la ciutat en aquests moments està molt ben reconeguda, i això ens obria alguna porta. I també en el moment que nosaltres vam iniciar, va ser a nivell comercial a mitjans o primavera del 2013, la situació econòmica aquí era una situació molt complicada, i en canvi fora la situació és totalment diferent. També hi ha un factor que és important, que és que fora qualsevol cosa que s'envia te la paguen al moment, i aquí en canvi és una altra història. Però sobretot va ser la combinació d'aquestes dues coses, el moment que aquí era un moment complicat, i que a nivell de l'estranger, la ciutat de Barcelona està molt ben vista. Llavors, unint aquestes dues coses, per això vam enfocar primerament fora, i ho vam fer destinar els esforços inicials als Estats Units, contactant una agència de comunicació molt vinculada a celebrities i a estilistes de Hollywood, a Los Angeles, i va ser el peu per poder començar al mercat americà, sobretot a la costa oest. A nivell internacional, nosaltres l'acollida que hem tingut, tot i tenint present que hi ha moltíssimes marques que estan intentant vendre tant d'aquí cap enfora com d'altres països, el fet de venir de la ciutat de Barcelona ens ha obert les portes, i això ens ha ajudat a que ens escoltessin, perquè tothom, quan parlem fora d'aquí, tothom coneix la ciutat de Barcelona, ha estat o vol estar, o li han parlat, o vol venir, i a més el fet de fer tota la nostra producció local, tota feta aquí, això també a l'estranger està molt ben vist. Llavors, aquesta combinació ens ha ajudat també, cal dir que els nostres productes tenen molt de color, i fora d'aquí el color també es valora, és una cosa que és molt espectacular, veure color més que tons més apagats. Llavors, aquestes tres coses han fet que l'acollida que hem tingut cap enfora ha sigut molt bona.
Nosaltres, quan vam començar fa gairebé 3 anys, vam començar amb una línia de sneakers, de calçat esportiu, només amb un monomodel, però amb 10 colors, tant en home com en dona. Llavors, com ens vam enterar que existia una setmana de la moda a Barcelona que desconeixíem perquè no veníem d'aquest món, que es deia 080 Barcelona Fashion, vam optar a desfilar al 080 aquell mateix juliol del 2013, vam fer una presentació molt marketingiana, ens van acceptar, però llavors ens vam adonar que només teníem calçat i que teníem que vestir els models perquè no podíem anar només amb el calçat. I això va ser l'excusa per començar a desenvolupar noves línies, que primer vam començar amb una línia de bany i una línia de polos pel primer desfile, que era una miqueta el que era més senzill per nosaltres per desenvolupar, però el que havíem fet per només desfilar, per acompanyar les nostres sabates, van agradar i llavors vam aprofitar i ho vam incorporar dintre del nostre portfoli de productes, i des del primer any vam incorporar la línia de bany i una part de la línia de polos, i després hem continuat desfilant amb el 080 dues edicions més, i això és el que ens ha ajudat a anar afegint productes, sobretot a l'inici, per desfile, però com a portfoli de la marca. Al cap d'un any i mig, dos, que ja vam començar, el desenvolupament de productes ha sigut més important. També hem començat a llicenciar algunes línies i a fer complements, i ara en aquests moments ja comptem amb una part d'una línia de productes bastant àmplia. Des de l'inici, els esforços que vam dedicar, com vam començar als Estats Units i a la costa oest amb una agència que estava molt vinculada a Hollywood, vam pensar que era molt important trobar persones claus o persones o celebrities que poder tenir accés a aquestes persones perquè poguessin portar els nostres productes i d'aquesta manera fer més notorietat per la marca i que la gent que no ens coneixia ens pogués conèixer una mica millor a través d'aquestes persones reconegudes que poguessin vestir els nostres productes, sobretot el calçat, que és amb el que vam començar nosaltres i és on vam començar aquest tipus de programa. En el nostre cas, per exemple, jo no vinc del món del disseny, venim del món del màrqueting, del món de l'empresa, i això ho hem intentat aplicar a la creació de la marca i d'aquest projecte. És a dir, per nosaltres és molt important donar a conèixer la marca i per això penso que és vital que la persona que ha creat o que crea o l'alma de la marca surti cap enfora, estigui en contacte, agafi les maletes, vagi a països, viatgi, vagi a fires i vagi a veure clients directament, anant a patejar ciutats, carrers. Jo penso que això per a una marca és molt, molt important, primer perquè un mateix és el que millor la ven i millor la transmet, segon, tens contacte directe amb els possibles potencials clients i veus per on van els tiros, i tercer, és una manera de desenvolupar, perquè al final si comences a patejar carrers i patejar botigues, la gent et coneix i al final van caient clients. Jo penso que sobretot quan vam començar que només teníem calçat, jo no venc calçat, jo venc un concepte. Llavors, si vols transmetre el concepte, una imatge és molt difícil, tot i que pots fer uns bodegons espectaculars, però al cap i a la fi, quan tu tens una persona davant i li pots intentar transmetre les teves sensacions, jo crec que és el millor que ven a una marca, no? Quan tu les teves emocions són les que transmets i aquella persona és com pot rebre millor l'essència de la marca. Doncs per això penso que és molt important el poder estar en contacte cap enfora, no? Tot i tenint en compte que quan comences són petits, és difícil i al final t'has de convertir una miqueta en una orquestra i fer de tot. Nosaltres ara hem donat per nosaltres, jo penso, un salt important en el sentit que hem pogut obrir la nostra primera botiga i trobem que és una cosa que és vital. És un esforç important que s'ha de fer, però el fet de tenir botiga pròpia, en el nostre cas, que fins ara estàvem venent a botigues multimarca, ens ajuda moltíssim, a part de com a laboratori de proves, perquè pots tenir molta informació, estàs en contacte amb el client final, que d'altra manera no estàs en contacte amb el client final, només amb intermediaris, que a més et compren el que ells necessiten. Hi ha botigues multimarca que potser els hi manca una sèrie de productes que llavors és el que et compren, o tenen una tipologia de client més seriosa o menys seriosa, més atrevida, és a dir, cada qual té la seva tipologia de client. En canvi, quan tu tens el propi punt de venda, a part d'una font d'ingressos, que sempre és una cosa interessant, evidentment, però sobretot és molt important que és una mica com el teu showroom o laboratori de proves, on pots estar en contacte directe amb el client final, que al cap i a la fi el nostre client final és el client final que pot haver-hi a tot arreu. Llavors és molt important perquè la informació al final és bàsica per a un negoci com aquest.